Amo.
molt bé, pues molt bé, pues aquí que descansen una miqueta, que els fem el far per fer una miqueta més llarguetis mentre ja tindrem que entrar dins a l'església i que després demanem a totes aquestes senyoretes que porten la banda, Anna, Anna i les dametes, després farem una càmera curteta i vos volem aquí al mig. Diu que aquí celebrarem ja per posar-vos en marxa de cara a les festes, vale? Després una càmera curteta, vale? Pues ara el far serà tot vostè. Guapes! Això ha de venir Carlo, eh?